convidat a, participar en aquesta jornada i a participar tots, perquè tinc també en representació de tot el grup de recerca, perquè realment aquesta recerca que presentem segurament no ens donarà molt de temps, perquè ja m'he avisat, anem una mica malament de temps, però comentar-vos que el que volem precisament és compartir. Aquesta recerca es va fer amb un propòsit molt participatiu. També abans sabeu, ja s'ha presentat i ara una mica les conclusions, el document de bases, que és un resultat d'aquesta mateixa recerca, i que la voluntat és que puguem anar intercanviant tot el que ha sortit d'ell, per tant que sigui algú dinàmic i no un paper, no?, que queda en un document tancat i que després ja ningú el torna a mirar. De fet, tothom crec que també teniu, a part de l'accés al document de bases, teniu l'accés al link de tota la recerca, per tant, qualsevol interès que pugui haver-hi d'anar a continuar mirant-lo i buscant i debatent, us animaria molt a fer-ho i que ens feu arribar a tot allò que pugueu estar interessats o interessades. Aquesta recerca, com us deia, de fet s'ha fet en el marc de GRITS, que és el grup de recerca, innovació i treball social. Es va crear precisament amb la voluntat d'afavorir la creació de coneixement en l'entorn de treball social. No solament, a vegades avui fins i tot en la discussió ha sortit en el taller de document de bases, no?, que a vegades per un cantó es veu la pràctica, per una altra banda es veu la teoria, no?, a vegades l'acadèmia sembla que està, no?, en un lloc i la pràctica en un altre, doncs precisament aquesta recerca i tot el treball del grup el que pretén és que sigui quelcom, no?, que treballem realment conjuntament i que les veus dels participants i les veus dels teòrics vagin realment en harmonia. Aquí estan totes les persones que han participat a la recerca, que podeu consultar en qualsevol dels documents. Bueno, aquí teniu la foto de tots els membres del grup, perquè a vegades parlàvem d'imatges, no?, i de visió. És important posar cares també als protagonistes, que són els protagonistes de la recerca, per dir que són els que veiem. Els protagonistes d'aquesta recerca són moltes més persones, com veurem, que han estat els professionals que han participat i les famílies, i a més, amb la línia, com s'ha dit ara la companya, les companyes que han fet tot el treball de grup, no?, que sou de tot Catalunya, també aquesta recerca té les veus de tot Catalunya. Aquesta part també ens sembla que ha sigut un tema important. Aquí teniu, aquests són els dos documents que han sortit de fruit de la recerca, el propi document de la intervenció de tota la recerca i l'altre, el document de bases, que és el que hem treballat avui. Dir-vos que el document sencer, breu, sortirà com a llibre publicat pel Col·legi de Treball Social. Bé, els objectius d'aquesta recerca, per un cantó, era fomentar el coneixement del treball social amb les famílies, esbrinar també quin és l'impacte d'aquest treball social que es fa amb les famílies i per poder promoure polítiques socials i perquè es puguin complir les necessitats dels ciutadans en general. Un seria, per tant, coneixement també dels models teòrics que s'estan utilitzant, identificar les metodologies també que s'estan utilitzant quan s'està treballant amb les famílies, quins són també els principals aspectes a tenir en compte en les diferents fases metodològiques amb les que treballem, saber quin és l'impacte que té el treball que estem fent amb les famílies i al mateix temps fer propostes de millora. El disseny de la recerca es va basar en tres estratègies diferents. Una, per un cantó, una enquesta autoadministrada que s'envia online a tots els col·legiats i col·legiades del Col·legi de Treball Social de Catalunya. Aquí es va fer una tria que va ser una mica discutida, on diu, bueno, sabem que no tothom està col·legiat, però ens va semblar que era suficient, era prou abast, assumíem tot el, no?, tot el territori de Catalunya, i per tant que creiem que el resultat era prou important. En aquest sentit, els que van poder rebre l'enquesta, que alguns de vosaltres suposo que hi vau participar, van ser 4.200, perquè són els que tenien accés a possibilitat d'enviar l'enquesta online. No tothom tenia correu electrònic i per tant no es va poder enviar tota la col·legiatura, que em sembla que és d'un total de 4.600 o 4.700. Després, un altre sistema d'intervenció, una altra estratègia va ser fer grups de discussió.
grups de discussió amb professionals i grups de discussió amb famílies. Aquests set grups van ser set en total, que estaven repartits per tot el territori, dos eren a Barcelona i els altres, els diferents delegacions que té el col·legi que van més enllà de les províncies, com fa l'Oitea Tarragona, Lleida, Girona, però hi ha Terres de l'Ebre i Manresa. I després entrevistes a 26 famílies perquè també poguessin tenir les veus de les famílies més des del punt de vista individual i per poder arribar a un abast més ampli, ja que els grups d'alguna manera senyien amb uns àmbits d'intervenció concrets, etc. I ens va semblar important poder tenir famílies també repartides en els diversos territoris. Dir que sobretot un dels temes importants va ser, quan dèiem tot això de la participació, va ser que aquest accés als grups i aquest accés a les famílies van ser una de les participacions capdals que vau fer els propis treballadors socials. L'accés possible a fer els grups de discussió, clar, tenia que ser a través dels treballadors socials que coneixien aquestes famílies i per tant són qui ens les van facilitar. I les entrevistes igual, perquè ens poguessin identificar famílies, eren els treballadors socials els que els demanaven si volien participar en la recerca, etc. I després sí que fèiem l'entrevista a nosaltres, però evidentment ha estat una recerca en si molt participativa per part dels professionals. Per tant, el procés va ser, evidentment, el clàssic, tenir una fase d'exploració, després crear la formalització i la posicionalització de la recerca, fer presentacions, això va ser, quan us deia això, com s'han implicat i es van implicar els professionals en aquesta recerca, van fer presentacions, precisament per animar a la gent que hi participés, i es van fer presentacions en les diferents delegacions dels col·legis. En aquestes presentacions es va animar per avisar que rebria un qüestionari, per tant que es contestés el qüestionari, perquè ha sigut també una part important, i també, per el que deia, la possibilitat d'implicar-nos facilitant famílies, proposant a famílies que poguessin participar en la recerca. Per tant, la fase 4 ja va ser el treball de camp, que va ser fer tot el que comentàvem, el qüestionari, els grups de discussió i les entrevistes, i ja després fer l'anàlisi de resultats i la interpretació dels resultats i les conclusions. Les categories d'anàlisi que van sortir d'aquesta recerca i que d'alguna manera també algunes són les que podeu veure més contemplades en el document de bases, va ser el concepte de treball social en famílies, el concepte de famílies, els models teòrics que utilitzem quan treballem, les metodologies, les polítiques socials i com influeixen i com les podem influir, l'impacte de la crisi, aquest va ser un element que es va incloure, perquè aquesta recerca fa temps que s'estava intentant fer i el moment que la vam implementar ens va semblar que era quelcom a incloure de manera important, tot i que, com deia el ponent de primera hora, al començament, sempre estem parlant de crisi, i que potser també hem de parlar des del punt de vista positiu, però creiem que era una cosa que s'havia de tractar. Les dificultats que es donen a la intervenció, l'avaluació de la intervenció i al mateix temps propostes de millora. Llavors hi havia un petit concepte que vam incloure perquè, no he dit el presentar, aquesta recerca la vam fer amb la col·laboració directa del Col·legi de Treball Social però també amb la Fundació La Caixa. Llavors la Fundació La Caixa, que realment s'hi va implicar molt, la va trobar molt interessant de poder fer i realment, si no hagués sigut pel seu suport econòmic i tècnic també, no hagués pogut donar a terme, vam posar una petita preguntes vinculades al programa Proinfància perquè des d'aquí és d'on treballen amb les famílies i podia ser d'interès saber què sortia. Del qüestionari, el resultat del qüestionari que deien que es va fer arribar a 4.200 treballadors i treballadores socials, vam tenir 631 qüestionaris de resposta, que és un 15,02%, que és força bo. Sabem que és molt difícil que es contesti dels qüestionaris i dintre del que hi ha de respostes, en principi és un bon resultat, no és per tirar coets, però sí que es pot considerar prou destacable perquè sigui prou vàlid l'ENE. En aquest sentit, com podeu veure, les respostes estan concentrades a Barcelona, però va equitatiu el nombre de col·legiats que hi ha també a Barcelona. Per tant, i també després seguit de Tarragona, de Lleida i de Girona, que
Todos los porcentajes están relacionados con el nombre de colegiados que hay. Por tanto, proporcionalmente hay una respuesta equitativa por parte de todos los colegiados de los diferentes territorios. Para tener una idea de qué van ser los profesionales que van participar, evidentemente una mayoría de dones, 93%, y el que es interesante también es las edades de estas personas, no? Que se concentran sobre todo entre los 30 y los 49 años. Creemos que lo que es la población activa principal y por tanto que también son las que principalmente van contestar a aquest cuestionari. Sí que el que se va a hacer de todas maneras, ya lo veremos, es que se va a decir que podía contestar el cuestionario qualsevol col·legiat. No es deia, per exemple, sabem tots que hi ha col·legiats jubilats i ens semblava que sobretot per molts temes podien dir molt sobre el treball social en famílies perquè hi han treballat molts anys i per tant són persones que també podien contestar al qüestionari que podien entenir aportar temes molt, aspectes molt, molt interessants. Es va preguntar també on treballaven els treballadors socials i com veieu la majoria o el percentatge més elevat treballaven en l'administració pública i els altres al tercer sector i l'empresa privada. Això va ser interessant el resultat, considerem que és interessant el resultat perquè una de les coses que vam discutir quan parlàvem amb qui ens adrecem, treballadors socials col·legiats o els treballadors socials en general, es va dir, bueno, però és que els treballadors socials que estan a l'administració pública no es col·legien perquè no estan obligats a col·legiar-se. Van dir, potser no els tindrem. Bueno, en realitat això trenca, no?, la idea que teníem perquè suposo que hi ha molts col·legiats que estan a l'administració pública i realment el percentatge de respostes va ser prou elevat. Respecte al lloc de treball, les funcions que feien aquests treballadors socials, doncs, en principi 92% deien que feien, no?, manifestaven que feien les funcions pròpies d'un treballador social, un 20%, un 20% es dediquen a la gestió i un 13% a la docència. Evidentment són funcions compatibles, No, com veieu els percentatges són més d'un 100%, o sigui, són funcions compatibles perquè hi ha persones que treballen fent les funcions pròpies, són docents o també fan gestió i fan les... Vull dir que en principi no són incompatibles de manera absoluta. Les àrees d'intervenció, la majoria, els més majoritaris estan en els serveis socials bàsics, seguits dels que estan en àmbits de salut. Després, molt de salut, sobretot perquè ja es va separar salut i salut mental, per tant diríem que salut i salut mental estarien inclús més representats que els serveis socials bàsics. I després un 15% en persones grans i un 12% en infància i adolescència. La formació específica perquè es preguntava sobre per treballar en famílies, hi havia un 60% que deia que sí, que tenia una formació específica i quasi un 40% que deia que no la tenia. Llavors aquí ja passem una mica als resultats dels conceptes, no?, i dels aspectes que es van treballar pròpiament a la recepta, a la recerca. Un era el concepte de famílies que es van donar, no?, en el qüestionari unes definicions i es demanava que, no?, que es digués quina se sentien més identificats les persones que contestaven. El 38% va dir que la família es manté com a primer marc de relació social on té lloc la reproducció, l'acolliment i la cura de la vida humana al llarg de la vida, tot i que s'estigui modificant en profunditat el sistema de relacions i obligacions entre sexes i generacions. Amb aquesta idea es plantejava que majoritàriament s'identificaven amb aquesta definició. La segona, en aquest sentit, vinculat al treball qualitatiu, un professional ens deia, per mi el significat de la família és tota aquella persona que té cura i té atenció i responsabilitat sobre la criança, té funcions parentals fins que la persona es fa prou adulta o adquireix un nivell de socialització, si és possible. I si no, si és una persona dependent, potser serà atesa durant molt de temps, més enllà dels lligams de consanguinitat que hi ha o legals, que aquí també ens manquen molt. Es va destacar molt les definicions, no?, que les famílies van més enllà del que seria el lligam de consanguinitat, que poden ser fins i tot persones que tenen cura de tu i no necessàriament que són persones que siguin la família parental des del punt de vista parentiu. Una família ens deia... Per a mi la família és les persones que estimes. Hi ha persones que tenen la teva sang i, bueno, estan allà. No són enemics, evidentment, però
y otra que están en tu y no es califican de familia, pero tienes una relación, un vínculo que está llegado y si te pasa algo, ho sents tan como si tú que a tu casa. O sigui, en principio las familias, ellas mateixes destacan que no es tan importante el vínculo de sang como el vínculo de cura. Respecto a un otro concepto de familia, que es a dir que es secundariamente votat, es ser un sistema de relaciones que proporciona suport, ajut, seguretat y lligams emocionales. En aquest sentit, las dades cualitativas de familias, para destacar algunas de las citas, es la familia es el apoyo, es el cariño, es el sentimiento de estar contigo. Esto es lo que yo pierdo aquí, que no tienes el apoyo de tu familia, de tus padres. Esto es muy importante para una familia que tiene problemas, más que esto, que tiene un niño con discapacidad. Necesita mucho el apoyo de la familia, como pueden ver, que es una familia no vinguda. Una otra persona, una otra familia, dijo, para mí la familia es lo más importante, tanto la mía como mis padres, que para mí también es familia mía, lo mismo. Para mí todos somos el mismo núcleo, pues porque cuando uno falta, el otro está ahí, cuando no, lo contrario. Y mi hijo se ha acostumbrado mucho a vivir también con ellos. Voy a casa de la abuela, entonces sin ellos como si no tienes nada. Me da igual tener dinero si no los tengo a ellos. Aquí hay una énfasis, ¿no?, de la importancia de la familia y de la familia más extensa, ¿no?, de los nens en relación a los otros. Después, una otra definición que va a estar destacada por un 20%, que era una totalidad, no una suma de partes, que funciona en el temps para la interdependencia de las partes entre sí y la resta de sistemas que la envolten. Y después, la otra definición que se va a donar, más o menos destacada por un 15%, hi havia qui va destacar cap de les respostes, no? També hi havia la possibilitat de dir no me n'agrada cap, no considero que sigui cap aquesta. Una altra que no es, algú va dir que no es pot definir, doncs és vinculada a cultura de procedència, o sigui, la no consideració que es pugui definir que és la família, i que és una unitat de convivència i relació basada en la consanguinitat i l'afiliació. Veiem que aquí va haver molt poques persones que van destacar aquesta definició. Respecte al concepte de treball social en famílies, aquí també es donava una definició que va ser la més considerada, que va ser el treball social en famílies té l'objectiu d'atendre problemes psicosocials que afecten el grup familiar generant un procés de relació d'ajuda que cerca potenciar i activar tant els recursos de les pròpies persones com els de la família i els de les xarxes socials. Buscant, no?, els relats qualitatius de grups de discussió o de les entrevistes, hi ha una professional que ens deia, jo també penso que potser no és tant una demanda diferent, sinó que nosaltres hem ampliat l'òptica. Treballes amb famílies i cop i volta ja parles de la xarxa. És potser el que ens ha canviat. Treballes amb l'amic, treballes amb el veí, allà una família té el suport. I una família ens diu, per mi és una part molt important, perquè estan parlant dels treballadors socials, evidentment. Quan et trobes en una situació així, necessites una persona que digui has de continuar per aquí. Per mi és com una brúixola que diu on està el nord. Per mi l'assistenta social és més que una brúixola, és una persona que t'entén i ajuda. Aquí és una cita que també es va discutir, i això s'ha parlat d'aquí, sobre el tema de l'utilització de la paraula assistenta social. La realitat és que hi ha moltes famílies que encara parlen de l'assistenta social. De fet, no passa res. Si el que s'identifica és el que pensem que ha de fer el treballador social, doncs ja arribaran a dir treballador social, però realment l'ús de la paraula, no?, de la identificació de la treballadora social com a assistenta social, vam veure que encara era molt habitual. L'important és el que es deia sobre el que fem i no pas com ens titulen. Respecte als models teòrics, aquest va ser un tema important de debat, no?, perquè es demanava, no?, uns determinats nivells teòrics, no?, models teòrics que es destacaven i que s'havien de ressaltar, els que heu contestat al qüestionari ho sabeu, no?, que es va posar el psicosocial, el sistèmic, el model crític, el feminista, el fenomenològic, l'humanista, el psicodinàmic, etc. Bueno, el resultat va ser que prioritàriament va sortir el sistèmic, no?, amb un 60%, seguit del psicosocial amb un 21-55%. Els altres realment es van destacar molt poc, no?, fins i tot el psicodinàmic amb un 2,85%, que ens semblava, no?, que podia tenir forta recapta, no?,
precisament pel fet de que aquí, en una de les escoles, i concretament de la que provenim nosaltres, no, la Universitat de Barcelona, ha sigut un model que s'ha ensenyat i es continua ensenyant fort. Per d'alguna manera fonamentar, no, aquests models d'alguna manera pels resultats que ens van donar professionals i famílies, una professional deia: moltes teories ens nodreixen i ens donen idees per anar seguint. A mi almenys m'ha anat molt bé a vegades el model sistèmic, altres el dinàmic, altres més de programació neurolingüística. Vull dir, una mica aquesta visió, no, d'una certa, no, idea d'un conjunt de models utilitzats depèn de la situació. Un altre professional deia: el sistèmic és el que ajuda a tenir més en compte tots els membres de la família. I un altre ens deia: en un sistema, quan passa alguna cosa, un individu repercuteix molt en tot l'entorn, els rols canvien en funció del que va passant en el mateix sistema. Bé, per destacar també una altra vegada, tornant als perfils dels professionals, l'intervenció en famílies, per veure, no, com es pot fonamentar les veus d'aquests professionals que ens van contestar els qüestionaris. De fet, veiem, no, que un 35%, més, quasi un 36%, portaven més de 15 anys treballant en famílies, no? Seguit d'un 47% de persones que estan treballant entre 5 i 15 anys en famílies, i que després hi havia persones de menys de 5 anys, un 17%, que déu-n'hi-do també, no? Que també hi havia una hipòtesi que, com que anàvem als col·legiats, tindríem poca gent, no? Amb poca experiència, o sigui, i en canvi, bueno, creiem que un 17% de persones que portin menys de 5 anys treballant a famílies i que van contestar el qüestionari també li dona molta validesa a les respostes que vam obtenir. De fet, llavors, que estiguin treballant actualment en famílies era un 87,21%. Entenem que les altres són persones que entenien que o estaven ja jubilades o que no estaven treballant en famílies o que no estaven treballant directament. Quan se'ls va preguntar també quines metodologies i instruments estaven utilitzant, que es plantejava si el treballar amb les famílies es treballava solament amb un membre o es treballava amb la família amb més d'un membre o amb tota la família, i si es treballava des d'un aportatge grupal o comunitari, com veiem aquí, es demanava una escala des de sempre a mai, no? Que les que més destacarien és que hi havia sovint, no, que es treballava amb la família i un membre, i amb la família i més d'un membre. Després, a vegades, amb tota la família, un 43%, bastant considerable, i, en canvi, tot el que seria la part més de treballar grupal i comunitari, que és un dels resultats que es planteja a la recerca, que és important impulsar molt més, sortia, no, que gairebé mai, uns percentatges bastant elevats, que es treballa en grup o comunitari i mai en alguns casos en comunitari. En aquest sentit veiem que aquests són una mica la realitat que destaca molt la intervenció més individual i familiar i no tant tampoc amb tota la família. En aquest sentit, a nivell de l'atenció individual, per destacar alguns relats de les famílies, hi havia una família que deia: a mi me ha ayudado muchísimo en el sentido de que nosotros estamos perdidos en todo lo que son cuestiones administrativas. Nunca sabes por dónde ir. Y sin embargo, pues al ir a la trabajadora social, pues a ver, ¿qué derecho tiene? Que tanto la niña como el niño, pues ellos te lo explican y sabes dónde dirigirte, cómo tienes que hacerlo. Para mí esto es una ayuda muy importante. Nosotros en cuestiones todas estas administrativas estamos muy perdidos. Una otra familia dijo: hablaron con la trabajadora social, ella hizo una cita conmigo y me dijo de venir aquí a explicar todo lo que me pasaba con mi hijo y a entender la situación como está, ¿no? Una amiga que está relacionada a tu edad. Respecte a la intervenció grupal, aquí hi hauria els relats de destacar, no, la importància de la intervenció grupal. Una família diu: yo aquí hablaba con las personas, con los matrimonios, como usted está diciendo de nuestros problemas, y yo salía de allí y digo, qué alegría poder contar con estas personas. Aquí es una família que està parlant de la importància del treball de grup. Una altra família diu: a llavors vaig tenir la sort que sí, vam fer un grupet al cap de pocs dies i vaig començar, i això va ser la meva salvació. El meu fill continuava malalt, però jo tenia una altra forma de veure, comprenia la malaltia i la vaig acceptar.
Y una profesional les decía, la idea era que no hablásemos nosotros, sino que se escuchen entre ellas. Y la verdad que intentamos hacer un pequeño grupo y no quieren que hagamos clases dirigidas, quieren un espacio para ellos. Respecto al nivel de intervención comunitaria, una profesional les diu també, no, per parlar si es treballa comunitàriament, diu també depèn del cas i del servei si té disponibilitat, si els professionals tenen disponibilitat o no. Penso jo, ara fa temps que no, però de vegades a vore, la disponibilitat o l'individual te lleva tot el temps i no queda pel grupal i el comunitari. Hem de dir que respectem les formes de parlar, depèn de les zones que vam dirigint. Un altre professional deia, d'altra banda, considero important la potenciació tant del treball comunitari com de grup, cosa que sovint en la nostra feina queda relegat i en aquest moment és molt important. I un altre professional que ens diu, perquè una manera que també està fent servir últimament per donar calce al ciutadà que s'ha enfadat és ajudar-lo i animar a participar en moviments ciutadans on es pugui manifestar. Aquesta és una fórmula també que planteja no facilitar, no, i estimular que les famílies, no, d'alguna manera es mobilitzin per reclamar el que creuen que els és de justícia. Els motius d'atenció més freqüents que es té amb les famílies, doncs en principi vam veure que el rànquing és l'econòmic, el seguit del de salut, per qüestions de dependència, per problemes de treball, per dificultats o temes en relació a la convivència entre la família i amb persones grans. També en el qüestionari es va plantejar uns conceptes relacionats amb la intervenció amb les famílies i que també s'havien de puntuar, no, en el qüestionari. I el més elevat va ser amb un 59,8% el que deia treballar amb les potencialitats de les famílies. O sigui, seguidament també molts professionals van optar per un altre concepte que era acompanyar processos de canvis familiars, seguit per afavorir la comprensió de la família en els processos que els afecten, orientar, seguit per donar suport a les famílies en situacions adverses o de carència i després ja orientar per a la millora del benestar de la família, ajudar a aconseguir recursos i un altre era potenciar el rol de cada membre. Aquí voldríem destacar el tema de l'ajudar a aconseguir recursos, que aquí no, surt bastant considerat, però amb uns altres, destacant altres aspectes. Hem de dir que del resultat de la recerca, ho dic perquè si després no ens donen temps de destacar més alguns aspectes, del resultat de la recerca, evidentment, els treballadors socials donen menys importància a aquest vessant, no? I en canvi les famílies li donen molta importància. Però les famílies li donen molta importància i hauríem de dir no tant, amb l'estratègia que a vegades no, critiquem o es critica de dir no vamos, no, i queremos, no? Sinó que dona molt valor a aquest acompanyament dels treballadors socials a l'aconseguir recursos. I fins i tot es va demostrar una comprensió important de que hi ha una escassetat de recursos i que en tenien, no diria tots, va haver-hi que es van queixar molt, però que en tenien, no, que els treballadors socials, malgrat tot, intentaven acompanyar al màxim en aquest procés. Per tant, el concepte aquest de treballar amb la potencialitat de les famílies, que és el que es va destacar més, bueno, una treballadora social deia partint sempre d'empoderar de les capacitats que té aquella família i la persona. Si hi ha un maltractament, no jutgem, sinó que partim del que ens ha estat exposant. Què és el que està passant? Potser necessiten ajuda per posar pautes. Sempre partim de que hi ha alguna cosa bona en aquella persona que tenim al davant. I a partir d'aquí, intentar construir. Una família, per tenir en compte aquest, acompanyar els processos de canvi, diu, m'he sentido escuchada, he sentido que se ha implicado y m'he sentido guiada porque había temas que yo no sabía. Y por ella pues me he ido, me has aventado y me he sentido muy guiada. Y sobre todo, que es muy importante ver a una persona que estás explicando tus problemas. Es importante, ¿no? Que está sentirse acompañado por el trabajador o trabajadora social. Respecte a l'ajuda a aconseguir recursos, que és el que comentàvem, doncs una família deia, tuve que pedir comida y me dieron comida, muy bien, pero después tuve que pedir otra vez. Si yo tengo un trabajo, no pido para comer.
Incluso a veces no he tenido trabajo y no he pedido comida, pero ahora desde hace un año he tenido que pedir comida otra vez. Això ens trencava també els esquemes de dir, no, és que tothom s'aprofita, no, deien molt clarament que si demanen menjar és perquè no hi ha treball, sinó que... I hi ha una professional que ens diu, jo crec que tenim que pensar una mica en la manera de fer el treball social, perquè si no quedem com una figura de gestió de recursos o de finestretes o de porta giratòria, a mi em revela quedar-me en aquesta postura i llavors he anat canviant molt i he reflexionat molt el que era el treball. Respecte al context, no, la intervenció també es parla, no, com es feia treball en equip, coordinació, treball en xarxa, en aquest setembre si, no, es demanava aquest rànquing des de sempre, sovint a vegades gairebé mai o mai, però segons el qüestionari ens van sortir que déu-n'hi-do, no, com es treballa tant en xarxa com en coordinació com en treball en equip, o sigui, diríem que són abordatges que encara que avui, per exemple, quan s'ha treballat, que es deia el treball en xarxa encara no es fa prou, però sí que el qüestioner tothom destacava, no, que feia prou força treball en xarxa, perquè aquí ens surten com més d'un 60% de persones que estan o sempre o sovint treballant en xarxa. Respecte a una altra pregunta important era sobre la implicació i la participació de la família en el procés, si se la tenia en compte. Llavors es va preguntar en respecte al procés metodològic si participaven o no participaven en la fase d'estudi, en la de diagnòstic, en el pla d'intervenció, en l'intervenció, en l'avaluació. Bueno, el resultat va ser que en la fase d'estudi molt majoritàriament participaven. En la fase de diagnòstic seríem les que minoritàriament, déu-n'hi-do el que participaven, però seria els que amb un 84%. En el pla d'intervenció la que més, un 96%, en la intervenció un 90%, evidentment, perquè s'està intervenint, i en canvi en l'avaluació és on els treballadors socials deien que tenien menys en compte en la implicació de la família. Al preguntar això, els treballadors socials també ens deien, penso que és bàsic, perquè si no tampoc avançarem. Hem de posar el problema sobre la taula, és a dir, anomenar el problema i a partir d'aquí veure quin pla de treball es durà a terme. Per això s'ha de fer consensuat, perquè jo puc tenir un objectiu poc realista i he de deixar la família decidir el que volen fer. O sigui, estar convençuts que les famílies han de participar en el procés. Una família que deia, quan se li preguntava si havia sentit que participava, deia... A mí siempre se me ha dicho partícipe, siempre se me ha pedido, se me ha dicho, ¿tú cómo lo ves? Y yo he dicho, ah, bien, ¿por qué no? ¿No? Bueno, respecte a les tècniques i instruments, es van destacar tres, sobretot, que era per un cantó l'entrevista, l'altre la visita domiciliària i l'altre la forma d'accedir a través d'accions mediadores. Aquestes serien les que es van destacar, diríem, que la visita domiciliària sobretot es va destacar molt, tant pels professionals com per les famílies, i les famílies, a més, la sentien, consideraven que era una aproximació molt important perquè era més estar en el seu propi terreny i estaven molt, molt agraïdes de realment tenir la possibilitat de rebre visites domiciliàries per part dels professionals. Respecte als, també se'ls preguntava sobre els programes i serveis i recursos, també, no, considerar quins, això en aquest cas els treballadors socials, bueno, els rànquings se l'emporten els serveis socials bàsics, seguits de les prestacions de la llei de dependència, de les prestacions econòmiques, dels serveis d'atenció a la infància i adolescència, del servei d'atenció domiciliària i després, seguidament, la renda mínima d'inserció. Respecte a les polítiques socials, que també es va destacar, no, el paper que tenen els diferents actors o sistemes en les polítiques socials, es va destacar un punt que era quin, el nivell de les administracions públiques en les polítiques socials, que es va destacar molt, sobretot, al nivell local, com un dels que... quan estem parlant de les administracions públiques, no? Com en aquest moment ha estat fent molt de, subsidiàriament de cobrir necessitats que potser corresponien a un altre nivell de l'administració, com pot ser la Generalitat, que estava més mancada de recursos, i com estaven els municipis cobrint aquestes necessitats. Hi havia un professional que deia que els recursos depenen molt de la zona de treball. Donat que en zones rurals, allunyades de Barcelona, els recursos i les oportunitats de treball estan molt mermades. El treball social està desvirtuat. Un altre professional ens deia, crec que els municipis estem atenent de forma molt immediata al ciutadà perquè estem substituint el que ha deixat de fer al nivell autonòmic i estatal.
I un altre professional ens diu, no ens pot comparar el que està fent l'administració davant del que està fent una entitat privada o sense ànim de lucre. Vull dir que de vegades dona la sensació que l'administració no està fent, no està complint amb les necessitats i realment igual sí que ho estan fent. No? Hi ha una mica aquesta lluita o aquest dilema entre el que és el treball de les administracions públiques i els del tercer sector. En aquest sentit també es va destacar el paper del sector mercantil i del tercer sector. Hi ha una família que deia, perquè ara mismo si no fuera por la iglesia, mi hija no comería, porque yo mi familia no la tengo aquí, las cosas hoy como son. O sigui, aquí hi ha una família que relatava que si no hagués sigut per l'ajut de l'església, pues no menjaria. Un professional diu, els voluntaris els tens cada cop més en organitzacions que tenen canalla fora de l'escola. La mobilització social que això està portant no l'ha aconseguit l'administració, ho ha aconseguit la societat civil, religiosa o no religiosa, i està cobrint moltíssim, i això ens ho diu un professional. Després, també un altre aspecte en polítiques socials va ser el treball en població immigrant, que també es preguntava si es treballava en població immigrant per part dels treballadors socials, i en aquest sentit un 3,49% de professionals deien que no hi treballaven mai, un 24% que gairebé mai, un 52% que sovint i després un 15% que gairebé sempre i un 5% que sempre. Aquí podem veure que hi ha un percentatge prou elevat, no, de professionals que estan treballant en població immigrant, però no tots els professionals estan treballant en població immigrant, almenys és el que diuen, no? El que es manifesta aquí, que podria semblar que tenim tanta població immigrant que tothom hi treballa, doncs hi ha un percentatge d'un 27% que o hi treballen gairebé mai o mai encara. Perquè una mica aquella idea, no, de que tots són població immigrant. En aquest sentit, en quant a relats, no, tenim alguna professional que diu en els últims anys hi ha hagut un flux de població, un nou tipus de família que no coneixem prou, que són les famílies immigrants, i per molt que diguem no les coneixem perquè hi ha aspectes culturals que són difícils de conèixer. Jo crec que encara és un repte per poder aprofundir en el funcionament d'aquestes famílies i per poder millorar l'atenció. O sigui, es detecta una necessitat de millorar, no hi conèixer més com treballar amb la població immigrant. I una família que diu, los trabajadores sociales nos han ayudado a seguir adelante para renovar nuestro permiso. Hemos tenido problemas por estar en el extranjero. Ellos siempre han cuidado muy bien de nosotros, hemos tenido el apoyo y da mucha tranquilidad saber que siempre te pueden ayudar en cualquier cosa. Bé, jo diria que les polítiques socials, perquè penso que ara s'està acabant una mica el temps i tothom teniu la recerca, respecte a les polítiques socials, hi ha tot el tema que es va demanar a les famílies, no? Que, com avaluaven els recursos i aquí surten si eren suficients o insuficients, si eren adequats o hi havia dificultat en l'accés. Hi ha també, no, el que diuen els professionals, que s'haurien de millorar les polítiques socials. Bueno, jo crec que això ara no ens dona massa temps, tothom teniu la recerca i aquest Power que també estarà publicat. Bueno, hi hauria uns aspectes que el que comentàvem, que era l'impacte de la crisi, que, bueno, es va destacar molt quin era l'impacte de la crisi, no? Que en principi produeix un canvi en la dinàmica familiar i en la relació que estableixen els seus membres. Un professional deia el nano, molt més inquiet, molt més neguitós, a la mínima contestar. Després, això és un grup, no? El de veritat que és un grup. Els pares que van viure amb els avis, aleshores canvia l'estructura, o sigui, tota la situació que crea la crisi en quant als sistemes familiars i als sistemes de convivència. També va sortir, i no ho puc anar dient tot, ja ho podreu tenir en el document, va sortir molt realment les noves famílies que estan anant als serveis socials i a ser entesos pels treballadors socials. O sigui, realment famílies que han canviat des d'estar en situacions no ja de classe mitja, clarament més que classe mitja, no? Molt benestants, i arribar a ser persones que acudeixen als serveis socials a demanar menjar, quasi, no? I això també es va detectar amb el perfil de les famílies ateses, com a efectes de l'impacte de la crisi. Aquí potser una mica...
destacar això que us deia, no? aquest relat de que una família deia una gran labor, està parlant dels treballadors socials, però estan col·lapsados. ¿Por qué están colapsados? Porque hay tanta hambre que los tienen ya colapsados pidiendo comida, como para ir nosotros pidiendo. Tú vas a los servicios sociales y no hay nada más que la sala llena de los que no tienen trabajo y no tienen que pagar. Bé, jo crec que... I sortíem una mica tot el tema dels recursos, destacant la necessitat de recursos en relació a la prestació d'aliments, el sociosanitari, recursos de salut mental, recursos laborals, vull dir, tot quan es demanava, no? Vull dir, que destacaven més les famílies i els propis professionals en quant a treballar, necessitat d'espais, la disponibilitat dels treballadors socials, tenir més recursos i autonomia per gestionar-los, més accions de suport, lluitar contra l'excés de pressió existencial, reorientar les metodologies d'intervenció, tenir una formació contínua i específicament, això és el que demanaven els professionals, demanar supervisió, no? Supervisió dirigida i es deia específicament supervisió dirigida per treballadors socials, o sigui, portades per treballadors socials com a sistemes per millorar l'acció. Bé, ja com a conclusions, llegiríem algunes, no totes, aquí de la definició de família de treball social en famílies, pues, que la família es considera com una unitat de convivència, hem vist, com que ho hem vist en les primeres definicions, aquesta part ja queda clara. Els models teòrics, també destacar que el model sistèmic és el que més s'ha destacat, però que també es destaca el model psicosocial. Respecte a les metodologies, aquí per dir molt ràpidament, que es destaca molt la necessitat, no, de que es treballi més en grup, no, i des d'un enfocament més comunitari. I també tenir en compte molt, no, en la intervenció en família, tenir molt en compte els processos d'acompanyament, de suport emocional i de suport afectiu són essencials en la pràctica del treball social en famílies. Això va ser molt destacable, tant pels propis professionals com per les pròpies famílies, que reconeixien molt aquesta influència, no, que havien tingut dels treballadors socials de tenir aquest suport més enllà d'un suport econòmic, o sigui, realment que s'havien sentit acompanyades. La implicació de les famílies, vull dir que es destaca que és molt important, no? La implicació de les famílies en el procés i que hi ha menys implicació en les fases de diagnòstic i d'avaluació. En el context, que bueno, destacar, per exemple, que com més petit és el territori, més fàcil és treballar en coordinació en xarxa. I bueno, que, per exemple, que per les famílies representa un valor afegit en relació a les tècniques, a la intervenció que pot enfortir el vincle amb el professional i mostra negrament per l'aplicació d'aquesta tècnica. Estan parlant de les visites domiciliàries. I, bueno, respecte a l'estat de benestar i polítiques socials, destacar que també es destacava el tema de que els professionals, tant els professionals com les famílies, han de tenir un paper actiu, no, en afavorir el canvi en les polítiques socials. Bueno, i de fet que les dificultats econòmiques han fet més visible el paper del professional, del treballador social com un recurs d'ajuda gràcies a aquestes pràctiques d'acompanyament, escolta i suport. Bueno, tot el tema de que les famílies, aquí hi ha un tema crític, no? En la conclusió 31, que és les famílies consideren que sovint l'atenció que reben per part de les administracions públiques no és la que els correspon com a ciutadans en l'exercici dels seus drets fonamentals i encara consideren que es mantenen prejudicis especialment cap a les persones amb trastorn mental entre polítics i ciutadania. I gràcies per la vostra atenció.